Per favor, podria explicar per a la revista Alteritat els motius d'aquesta manifestació? Bueno, aquesta manifestació està unint l'exigència de la ciutadania, l'exigència de les organitzacions socials, l'exigència del sindicalisme per una Europa més justa, per una Europa més social, més democràtica i, per tant, més solidària. No? Jo crec que és un esforç unitari que aquí al País Valencià s'ha concentrat també en una defensa de l'educació pública, en una defensa de la sanitat pública i una defensa dels serveis socials públics. I això són els motius principals. Moltes gràcies. ¿Está bien? ¿Aguantando los dos? Irá de... Seguramente la segunda... Y están cobrando. Me falta mirarlo. Hola, Rafa. One
menos tonta, porque nos trata como polla. Polla no. Cámara, quitar la cerveza. Ya dice que de qué manera trataban. A mí eso no me ha pasado.